En classe aprenem el que després apliquem. Màxima diversió, màxim respecte i a gaudir de les activitats físiques i recreatives. Si m'ho vull passar bé, a la piscina vindré, perquè a l'aigua tots som un. Pàdel i esport. Pàdel i diversió. Pàdel i companys. Amb el pàdel aprenem i ens divertim. El bàsquet és un esport d'equip. Fica la canasta.